un reportatge del que s'ha dictat. Ara us parlarem del que falta arenys per joves. Un día llega a mí la calma, mi Peter Pan. Arenys, i falten coses que Y hay poco que hacer. Me siento como en otra plaza, en la de estar solito en casa. Será culpa de tu piel. Per exemple, discoteques nocturnes. I també lavabos públics. I també ampliar la jaula. Y tal vez viva ahora mejor, más a gusto y más tranquilo en mi interior. Que Campanilla te cuide, te guarde. Amb un centre comercial, amb moltes botigues i un cine. A més, el que falta són sales recreatives. Bé, doncs arenys fan falta per joves, bàsicament que tinguin espais de ment clars i delimitats amb les activitats, ja no només aquests, sinó que diversos altres centres, amb de l'aire lliure i que puguin fer totes les disciplines, tot el que es pugui fer, però fins ara és difícil. Un buen día junto a mí, parecía que quería que... Peter no se quiere ir, la soledad después querrá vivir en mí. La vida tiene sus fases, sus fases. A veces gritas desde el cielo queriendo destrozar mi calma. Vas persiguiendo como un trueno para darme ese relámpago azul. Ahora me gritas desde el cielo. Què fan els joves avui en dia? Fan skates, jugant amb petits, amb discoteques, Quin és? Saps què és el que fan els joves? Crec que sí. Van al cine, se'n van a comprar sorpreses, bons. Y altas cosas que combinará bien la lista. Cosas raras. Ahora me gritas desde el cielo, pero te encuentras con mi alma, conmigo. A veure, el que falta és que els joves vinguin als espais joves i proposin iniciatives per fer activitats. I una altra cosa també, m'agradaria que hi hagués un espai perquè puguin fer esport i no tinguin d'estar saltant espai de Joan Maragall. I per últim us llancem la pregunta a vosaltres. Us parlarem del que falta arenys pels joves. Trem. Arenys, el que falta... Ara tindrem una estona més que anar a l'hora. També el ballet de Barcelona. Ja l'he saltat massa vegades. La papillona, que tenim una botella. Pipí, És que no has de estar així, quan vas amb una cabra. Ja està? Ningú problema? I per últim, us llancem la pregunta a vosaltres. Què? Tanto ansié. Espero que no vuelva más, que se quede tranquilito como está, que él ya tuvo bastante. Fue un tiempo para no olvidar.
olvidar la zona mala, quiere ahora descansar. Que Campanilla te cuide.